No matan ninguno, no me pegan a ninguno, que tres. Sí, sí, ya tienen allá, pues ya te digo, ya las servirán y nos llevaban bien. A darle al perdiguero también. Y lo está aquí afuera. Ah, mira, esa prima tú, ¿no? No sabe ni lo bien, ni lo bien. Por el terreno que no monte de copia, ni bien, ni bien. ¿Cómo haces? Funcionari que m'ha dit tot això i està en la ciutat. Gràcies a vosaltres per anar a l'abat, per no baixar la guàrdia. Una d'elles. La nostra força som tots nosaltres. Sense vosaltres estem venuts. No us equivoqueu. La nostra força som tots. Gràcies. Cadascú
cadascú... Aquí, sí, ho sé. Guarden tota la ràbia... El que ens falta és el... No sé què els passa als polítics. Primera vegada a la història, primera vegada a la història, que el poble no té els polítics que es mereix. És que és això, eh? Primera vegada a la història. És la primera vegada a la història que tenim un poble que no té uns polítics que es mereix. Té collons, eh? No en cada poble té els polítics que es mereix, aquesta vegada no. Aquesta vegada tenim un poble que no té els polítics que es mereix. És quan els necessitàvem més, ara. Clar, clar. És, a mi em sorprèn i m'entristeix molt, eh? Bueno, perquè han quedat els de la quarta fila. O sigui, els polítics hi ha de primera fila, segona fila, tercera fila i quarta fila. Quan marxen els primers i els segons, queden... No, marxen no quan els hi tallen el coll. Sí, home, ja, ja. Però que vull dir que aquests llavors... no els hi han tallat el coll perquè, esclar, no poden. Si no, ja, si no, estarien... estarien repartits. Un tros al Morell, un altre tros a Tarragona, un altre tros a Tarragona. Com el William Wallace. Igual, exactament. Igual. Sí, sí, això és així. I per tant, la força la tenim entre tots. És a dir, nosaltres no podem afluixar. Si afluixen els polítics, doncs els canviarem o farem el sí, que sigui. Sí, sí. Bueno, el que vam fer amb el Mas se li va dir o puges al carro o aixes i te'n vas. I el tio va pujar dalt del carro, però després s'ha repartit. Bueno, saps què passa? Que el que està en política té el que no és a perdre. La dona o el marit, sí, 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 o sigui, sí, la gent agafa por i és normal. Llavors, per estar en política, al final hauran de ser polítics els pobres, els que no tenim res a perdre. Si no em foten la presó, millor. No hauré de pagar la llum, ni el gas, ni res. Podré fer el servei d'orientació penal allà dintre mateix. Ja no m'ha dit que em preocupi. El que hem de fotre és omplir les presons. Hi ha tanta gent aquí que al final què fotem amb aquesta gent? Que hem de portar 300 tios a la presó? No té cap sentit. Això simplement és una manera de fer por, de, fer por, de canviar la por del, de lloc i a més s'han trobat amb un aliat. El puto Covid els està solucionant sí, perquè pensis, quan estàvem més en auge que llavors ells poden haver vingut el puto Covid. Per això els hi van contra ells també, perquè el poble no està content, eh? Vés a Madrid, vés a Madrid. La gent està content. Sí, bueno, per la comunitat sí, de Catalunya... Però les mobilitzacions que feien nosaltres eren multitudinàries. Ara ho veuràs, quan hi hagi les eleccions, ja ho veuràs. Si no baixa el vot independentista, vol dir que el malalt no està malalt. Que el pacient no està malalt, com ho veig jo, eh? El Ximo en sap més que jo d'aquestes coses. Ojalà. Estàs d'acord o no? Ara quan hi hagi eleccions, ja veurem. El poble és savi, el poble és savi. No s'equivoca a votar. A vegades no s'ha de preguntar claríssim. I però ens hem de fer tres vegades, eh? Votar i encara torna una altra vegada. I tornem, Ja s'ha tot titista de mena. Vale, estem passat 3 anys, on tenim la república, però, hòstia, els hem tocat de mort. Totes les crisis que té l'estat espanyol tenen d'origen Catalunya. La crisi sanitària? No. No té res a veure la crisi sanitària. L'Ayuso el primer que diu, i en Catalunya no se cerraron. El primer que diu l'Ayuso. Oh, aquí queremos abrir. Obrir! Comencin a fer un poc de Covid. Totes les crisis de l'estat espanyol tenen origen a... Sí, sí. Que sapigueu que... sapigueu que Juristes per la República està per un lloc fàcil. Vale? Correcte. No som els únics. Sí, ja ens tocaran. Però aquí a Tarragona, Juristes per la República perquè us faci falta. Correcte. Moltes gràcies. I per altres coses també, però ja seria millor que no us foteu per als altres. Jo una pregunta. Digue'm. Se sabe si el motos lo que han denunciat? Tiene que mirar. Claro. Se sabe el número de la placa de los motos? Sí. O quien era declarat? Claro, claro, eso sí, eso seguro. No, sí, fíjate que hay un expediente. Encara no té clara. El tema d'ells, és un tot com aquest, tot amb els seus esquadres. Fotografies, carreteres, etcètera. Anem a fer veure la fissó, eh? Vale? Sí. Molt bé, gràcies. Ho deixem perquè hem de seguir per l'altre. Vale? Exacte. Qualsevol cosa, ja tinc els telèfons. Visca Catalunya. Lliure! Per la victòria!
funcionaris no tinguin amos varis, depengui tots del popular congrés. Els gandols que es mantenen del poble i luego el venen, morin cremats, si no pau no tindrem. Ja!